Es tracta de representar aquesta peça amb un programa de representació en 3 dimensions. Concretament utilitzarem una aplicació que es diu SketchUp i agafarem la versió online i per tenir accés a aquesta versió el que hem d'escriure en el navegador és l'adreça que teniu aquí indicada, app.sketchup.com. Crearem un nou projecte i li diem que utilitzi els mil·límetres. El primer que farem serà esborrar aquesta imatge, la seleccionem amb el ratolí, amb el cursor del ratolí, i una vegada la tenim seleccionada, premem la tecla suprimir. Aquí podem observar que en aquest dibuix hi ha 4 quadradets i ens han dit que cada quadrat d'aquestos representa 1 centímetre. Per tant, si utilitzem els mil·límetres vol dir que això fa 40 mil·límetres perquè són 4 quadrats i això fa 40 mil·límetres, etc. Llavors, començarem representant la base utilitzant l'element de representació que posa rectangle, clicarem sobre el mateix i anirem en el rectangle. Intentarem dibuixar un quadrat o un rectangle i deixem el ratolí i no hem de dirigir-nos aquí, no hem d'intentar entrar, sinó que deixem el ratolí i agafem i amb les tecles escrivim 40,40. Llavors, amb l'error del ratolí ens apropem la imatge cap a nosaltres. Acte seguit, farem amb l'eina d'extrucció, que és concretament aquesta d'aquí, clico i agafo clico sobre aquesta primera icona i puixo una mica i escric 40, sense entrar mai a la caixa aquesta, sinó entrant als números tenint el cursor fora de la caixa d'entrada. Una vegada fet això, vaig a dibuixar aquesta espècie de L agafant l'eina de mesura, concretament aquesta, marco aquí i li dic que escric 10, sense entrar. Una vegada he escrit 10, amb el llapis, aquesta eina d'aquí, agafo el llapis i traço una línia de color paral·lela a aquesta verda, per tant me sortirà de color verd, que mereix 30. Després pujaré 20, perquè pujaré fins aquí, ja veureu per què, escric 20. Acte seguit, quan el color verd arriba fins a l'extrem final, fins a la resta que delimita la peça, i agafo de nou l'eina d'extrucció, clico sobre la mateixa, acompanyo amb el ratolí una mica i escric 40. Una vegada tinc ja dibuixada aquesta part, vaig a tallar aquest tros d'aquí. Per fer-ho agafo l'eina de rotar, me situo, marco amb l'eina de mesurar, marco 10, molt bé, ara agafo el llapis, marco 20, color vermell, tiro 10 cap a 10 i uneixo. Un cop fet això, torno a agafar l'eina d'extrucció, baixo una mica, escric 10 i ja tinc la peça representada. Veureu que aquí m'ha creat una línia, agafo la goma d'esborrar i borro aquesta línia d'aquí. Ja la tinc borrada, ja tinc la peça representada. Ara simplement es tracta que anem aquí on posa materials, dins de materials anirem aquí i anem a buscar colors, i dins de colors agafem el color que més ens agradi, seleccionem amb el ratolí tota la peça, cliquem sobre aquesta icona de pot de pintura i ja tenim la peça pintada. Ara hem de fer una animació amb les 6 vistes principals. Per fer aquesta animació farem el següent. Anem aquí on hi ha aquesta icona de representació
de seccions de pel·lícula, cliquem sobre la mateixa, pugem cap a dalt, minimitzem això, anem aquí, i llavors veureu que aquí hi ha les diferents vistes. Nosaltres podem clicar sobre el mateix o simplement buscar-les nosaltres, les vistes. Anem aquí a Parallel Projections, projecció paral·lela. Això seria la isomètrica, la guardem clicant aquí al més, ens crearà una escena d'aquesta imatge i ara representem, per exemple, aquesta vista com el SAT, fem més, a l'altre cantó que seria el perfil, fem el mateix, l'altre cantó que seria la part de darrere, i ara ens quedaria per representar la part de dalt i la part de sota. I per tant faríem, i aquest perfil, i aquest altre perfil, que el podem posar així, apretem la tecla més, i ara anem a representar vist des de dalt. Vist des de dalt, que el posaríem en aquesta posició, girem 90 graus, i això seria la planta en 2 dimensions. Apretem la tecla més i ens sembla que ja està tot fet. Ens crearia la representació des de sota, serien les 6 vistes, que seria aquesta d'aquí. Un cop fet això, podem veure l'animació, clicant aquí a l'animació, veurem l'animació amb les diferents vistes, i un cop ja podem donar per acabada la tasca. Hem d'enviar aquesta tasca, per tant l'hem de guardar, guardem el projecte, creem una carpeta o no, li donem un nom, per exemple PES1 o PES, la guardem, una vegada guardada la descarreguem, la guardem amb el format que ens dona per defecte, cliquem OK i aquest arxiu serà el que haurem d'enviar per la correcció de la PES.